Hola, bon dia. Celebrem avui un ple extraordinari per l'elecció d'un nou alcalde. El dia 1 de juliol de 2013, l'alcalde de Meliana, el senyor Blas Lorenzo de Vis-Roig, va presentar per registre general d'entrada escrit en el que expressava la seva renúncia com a alcalde, però sense perdre la condició de regidor. En data 8 de juliol de 2013, en sessió extraordinària, el ple de l'Ajuntament de Meliana va prendre coneixement de la renúncia del senyor Blas de Vis i, en conseqüència, en aplicació de l'article 40.4 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals, ha de celebrar-se un ple extraordinari per l'elecció de nou alcalde. En este ple d'elecció de nou alcalde són candidats tots els regidors i regidores que encapçalen les corresponents llistes. S'ha de fer una aclaració, i és que en el cas del Partit Popular encapçala la llista i és candidat a l'alcaldia el primer tinent d'alcalde, don Pedro Antonio Cuesta Tobajas, i segons la doctrina de la Junta Electoral, si el primer tinent d'alcalde és candidat a l'alcaldia, no pot presidir el ple d'elecció de nou alcalde. La presidència del ple d'avui correspon al regidor de més edat, que és el senyor don Enrique Esteve Moya. Té la paraula el senyor Enrique Esteve. Bon dia a tots, amics i amigues. Després de les paraules del secretari i complint la doctrina de l'elecció per a nou alcalde, són candidats a l'alcaldia els regidors i regidores que encapçalen les corresponents llistes: Raquel Montoliu Pérez, del Partit Socialista PSOE, Josep Riera Vicent, del Bloc Compromís, i Pedro Antonio Cuesta Tobajas, per el Partit Popular. La meva pregunta correspon si algú de vostès renuncia a la candidatura. Bueno, pues entonces a continuació ja el secretari cridarà als consellers i a les consellers, regidors i regidores, per a que depositen el seu vot en la urna. Pel que fa a la votació, com ja hem dit abans, són candidats els regidors i regidores que encapçalen les corresponents llistes. Serà proclamat electe com a alcalde la persona que obtinga majoria absoluta. Si ningú obtinguera majoria absoluta, serà proclamat alcalde el regidor o regidora que hagi obtingut més vots populars en les últimes eleccions locals celebrades d'acord amb l'acte de proclamació que va remetre la Junta Electoral de Zona. En les últimes eleccions, segons l'acte de proclamació de data 1 de juny de 2011 de la Junta Electoral de Zona de València, la llista electoral que va obtindre més vots populars en les eleccions que es van celebrar en data 22 de maig de 2011 és la llista del Partit Popular. Com no s'ha produït cap renúncia, són candidats a l'alcaldia Raquel Montoliu Pérez, del Partit Socialista, Josep Antoni Riera Vicent, del Bloc Nacionalista Valencià, Coalició Municipal Compromís, i Pedro Antonio Cuesta Tobajas, del Partit Popular. Els regidors en les paperetes han de marcar el candidat o candidata que consideren. A continuació cridaré als regidors per a que depositen, i regidores per a que depositen les paperetes en la urna, començant per l'ordre ja es va comentar en la comissió de portaveus, serà en funció del partit segons el número de regidors i dins del partit per l'ordre que figura en la llista de les últimes eleccions celebrades.
Raquel Montolió Pérez. Julián Medrano Molina. Susana Marín Traura. Josep Antoni Riera Vicent. María Pilar Asensio Margáis. Amparo Martí Alfonso. Vicent Agüir Cardells. Pedro Antonio Cuesta Tobajas. María Soledad Tadeo Cabanell. César Rodríguez Martínez. Ramón Fito Ferrer. Rosa Balanza Zaragoza. Javier José Monsoriu Bayarri. Patricia Galán Sanchís. Salvador Todos Santos Navarro. Blas de Bisroch. Y Enrique Esteve Moña. Trío de medicina.